En Juan Antonio té 40 anys, des dels dos ha anat passant pels diferents programes que Espace posa a disposició de les persones amb paràlisi cerebral en cada etapa de la seva vida, com ara atenció primerenca, serveis educatius o serveis assistencials. Ara el que preocupa a sa mare és què passarà quan ella ja no hi sigui. Sí, porque ahora ha muerto su padre hace poco y son cosas que hay que arreglarlas. Na Maria José, sa germana, té clar que se'n vol fer càrrec, tot i que és conscient que no sempre podrà arribar tot. M'intentaria adaptar, però també jo dependo d'horaris de treball. I mi hermano tiene unos horarios, a las 8 sale, a las 5 hay que recogerlo y yo todos los días no puedo. Uns buits que a partir d'ara podrà cobrir l'associació gràcies al programa Tutela. Vol donar aquest suport tant a nivell jurídic, a nivell social, a nivell econòmic i, bueno, si és... no hi ha una família, finalment, sí que Espace Tutela podria assumir la tutela, però abans de tot això volem no rompre el vincle i que tingui el familiar o la persona propera que ha signat originàriament son pare i sa mare. Es tracta, expliquen, d'una tutela a la carta que s'anirà ajustant a les necessitats de cada cas. Nosaltres ja anant siguem majors i també ell té una germana i no l'hem de carregar, diguéssim, per tota sa vida amb això. Sa tutora, confiant que pot ser seva germana, però de tot el tinglado de cuidats i això se'n cuidarien aquí a l'associació. Cada mañana hay que farte estudi de que venir aquí, no hay otro sitio, si está aquí toda su vida. Una LAP per a les més de 200 famílies que actualment atén Espace.